Us dono la benvinguda a aquest espai tan especial com és la seu de la Fundació Miquel Martí i Pol i la Casa Miquel Martí i Pol, ubicats al poble usonenc de Roda de Ter, al carrer Costa del Ter del barri El Serrat. Tot plegat a la Plana de Vic, bressol de molts poetes catalans. Un equipament inaugurat el juny de 2019 arran de la demanda d'un públic interessat en apropar-se a la figura d'un dels autors més emblemàtics del segle XX. El centre té dos espais. Per una banda, la seu de la Fundació, amb una exposició permanent que explica l'autor, i per l'altra, la Casa Miquel Martí i Pol, coneguda també com la Casa Groga, perquè és així com la va anomenar el poeta en el llibre Haikus en temps de guerra. Rebem el visitant amb l'exposició de llibres publicats en vida de l'autor, malgrat en va escriure molts més que s'editarien a posteriori o dins l'obra poètica completa. Molts d'aquests llibres, els de la primera època, sobretot, s'editarien en editorials petites i valentes en una època difícil de publicació en llengua catalana. A la visita també ens podem deturar en llibres concrets com Estimada Marta, l'inici del reconeixement acadèmic i popular del poeta, el llibre més venut en poesia catalana contemporània del seu moment i amb gran reconeixement en l'actualitat, o també en l'àmbit de tots els àmbits, un volum amb escrits que en el seu moment i també a dia d'avui ha pogut connectar amb un públic d'aspiracions democràtiques i nacionals. En aquest punt de la visita, on exposem les medalles de commemoració a l'autor, expliquem per què Miquel Martí i Pol ha estat considerat poeta nacional. Segons l'escriptor i estudiós Jaume Subirana, que ha tractat bastament el tema, ens diu que ha esdevingut un autor de referència superant tot tipus d'adversitats. Primer, per ser un autor perifèric o marginal. Va néixer i va viure tota la vida a Roda de Ter, un poble allunyat de la capital, Barcelona. Per les seves condicions polítiques, d'esquerres en temps de dictadura i també posteriorment en temps amb governs conservadors, i per les seves condicions personals. Li van diagnosticar als anys 70 una esclerosi múltiple, que era una malaltia degenerativa que mica en mica el va deixar sense parla i mobilitat. Malgrat tot, la seva veu, senzilla i potent, ha esdevingut símbol d'un col·lectiu, una figura estimada per tothom. L'exposició permanent de la Fundació ens permet resseguir la trajectòria de l'autor a través de fotografies, objectes personals i anècdotes destacades de la seva vida. Miquel Martí i Pol va ser un gran defensor en pro de la cultura i la llengua catalanes, gran aficionat al teatre i a la cançó, redactor de revistes com Inquietud i fundador de Reduccions, revista de poesia. Gran defensor de la protecció i preservació de la identitat del poble català en una època de dictadura i de represa. En aquesta imatge el veiem actuar al Teatre Romea de Barcelona, una carrera com a cantautor que es veuria estroncada per l'esclerosi múltiple. Al cap de poc, però, escriuria poemes que serien musicats per cantautors reconeguts, que ajudarien al seu torn a fer entrar la veu i el missatge del poeta a totes les cases. Ens trobem davant l'escriptori de l'autor, un espai màgic que ens permet entendre el racó de creació del poeta. L'escriptori, restaurat, pertanyia al primer despatx que va tenir l'autor al soterrani de la Casa Groga. Coneixem com era gràcies a una fotografia de l'escriptor Pere Calders l'any 67, la qual també ens mostra aquesta làmpara amb llum blava que feia que no se li cansés la vista per moltes hores que escrivís. Als anys 70, amb motiu de l'esclerosi múltiple que no li permetia pujar escales, l'autor va traslladar el despatx al primer pis de la Casa Groga.
També coneixem aquest despatx gràcies a un reportatge fotogràfic de Jordi Puig, un fotògraf que l'any 78 va entrar a casa seva i el va testimonialitzar. El despatx és el lloc on Miquel Martí i Pol hi passava més hores. Aquí va escriure llibres com El poble, La fàbrica o Estimada Marta. Imaginem-lo, doncs, amb aquesta làmpara, amb els seus diccionaris i usant la llengua amb precisió de bisturí. Aquesta era la casa on vivia l'autor. S'hi va instal·lar en casar-se amb Dolors Feixes, la filla del manyà de la fàbrica Tecla Sala, una indústria que aleshores era la propietària de tot l'edifici. En casar-se, Martí i Pol va venir a viure a casa els sogres, hi va residir 25 anys i va formar la seva família. A la visita també podem entrar a la Casa Groga, la casa que va habitar l'autor entre 1956 i 1981. En un principi no estava previst que hi pogués accedir al públic, però la inquietud que tenia el visitant i la seva demanda va fer que ens ho replantegéssim, i actualment hi accedim per poder veure l'abans de la museïtzació. En aquesta visita el que fem és recórrer les estances més destacades i parlar sobre la vida i obra de l'autor relacionada amb els seus espais íntims. Som al menjador, un espai senzill i humil d'una casa d'obrers. En aquest racó d'aquí, Miquel Martí i Pol s'hi asseia quan rebia les visites els dissabtes i els diumenges. Segons els fills, en Jordi i la Maria Àngels, al cap de setmana la casa s'omplia per rebre visites per conversar amb el seu pare. Hi venien els amics de sempre, com els poetes Segimon Serrallonga, Antoni Pous, Joan Oliver, o també les vingudes del mallorquí Miquel Bauçà, o dels amics joves de les edicions de llibres al Mall, Maria Mercè Marçal, Miquel Desclot, Ramon Balasc. En definitiva, la intel·lectualitat de l'època. Miquel Martí i Pol va tenir una vida intel·lectual activa i molt compromesa. Ens trobem a la terrassa de l'autor, amb unes vistes magnífiques al poble i a la fàbrica. No se'ns ha de fer estrany que dediqués precisament tot un llibre al poble i 2 a la fàbrica, amb aquests mateixos títols. Totes aquestes vistes, amb el riu, el pont, el poble i els seus carrers, tot el nucli antic i la fàbrica, anomenada La Blava, on Miquel Martí i Pol va entrar-hi a treballar als 14 anys, va ser la seva gran font d'inspiració. De fet, des de casa l'autor, per totes les finestres es veia el poble i la fàbrica. Resseguir amb els ulls aquestes mateixes vistes esdevé un exercici imprescindible per entendre l'autor. La Leonor. La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia «Sí senyor» i «Bones tardes». La gent se l'estimava, la Leonor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen l'opaca grisor de les finestres, i al cap de poc la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia «Sí senyor» i «Bones tardes».
Complementa la visita un petit itinerari que connecta la Fundació i la casa amb la fàbrica. La Blava va ser inaugurada l'any 1926 i als anys 90 va quedar en desús. Des d'aleshores ha patit un deteriorament important. Es tracta d'un espai molt estimat per la població. S'hi organitzen activitats culturals i lúdiques durant tot l'any i l'envolta un romanticisme i un esperit natural singular. In memoriam. Com que no sempre el poema s'organitza entorn d'una subtil regolfada de conceptes, ara puc dir que avui hem enterrat la Soledad González, que feia 17 anys que netejava les comunes de la fàbrica i un any escàs que s'havia jubilat perquè les cames ja no la servaven. De res no servirà que li dediqui aquest poema, i si dic que cantava mentre feia la feina, no faig sinó narrar fets sense cap importància. La Soledad González mai no havia oblidat el seu poble, Extremadura, i deia que les glans que durant anys havia compartit amb els porcs que guardava eren de bon menjar i alimentoses. Avui seria fàcil estimar meravelles. La Soledad l'havien foragitada del seu poble en acabar la guerra. Tot el que es perd per sempre. Vosaltres, jo, la Soledad González. Tota la visita guiada està pensada amb molta estima i cura perquè els visitants que la fan entrin en contacte amb l'esperit de l'autor i la seva obra, marxin havent fet una immersió en la història cultural catalana de la segona meitat del segle XX i hagin sentit recitar poesia en el mateix lloc on es va escriure.